I avui a La Punt ens hem desplaçat res uns metres del set on fem el programa per parlar d'aquesta nova edició de la Festa dels Vins Catalans, la tercera edició. Sí. El petit celler una mica s'ha convertit en una mena d'empresa de muntar events, no? Events culinaris o gastronòmics, en aquest cas vi o cava, no? Bueno, sobretot fem dos importants l'any. La Festa del Cava, que fem l'últim cap de setmana de novembre o el primer de desembre, i ara, als voltants de Sant Joan, l'any passat vam fer a finals de maig, aquest any a mitjans de juny, que fem la Festa dels Vins Catalans. Molt bé, expliquem-nos una miqueta de què va això. Doncs, bueno, vindran 32 cellers, de fet, ja tinc el que serà el tiquet, 8 denominacions d'origen diferents, 32 cellers, i el tiquet valdrà 6 euros, la copa de vi ja serà inclosa amb el tiquet de regal, i es podran tastar 4 copes de vi, i dos montaditos. Els montaditos ens els farà el Jordi, bueno, els del restaurant Cursal, i llavors per poder menjar alguna cosa. Més que res perquè a la que prens una copeta, base, dos copetes, no? Necessites una mica de menjar. I a partir d'aquí pues, vindrà l'elaborador de cada celler a explicar els seus vins, a poder bueno, explicar com els elaboren, a tastar amb ells, i és molt divertit, és molt xulo. Com funciona això? Podem venir-ho a comprar aquí al petit celler, sí, directament? Sí, ja es pot venir a comprar aquí a la botiga i també en vendrem in situ aquell dia. Edició limitada, fins a un tope? Tenim aforament o...? Bueno, normalment em sembla que he fet 700 tiquets. L'any passat van vindre 500 i escaig persones. Sí, això t'ho dic, és una cosa que va funcionant. I, bueno, esperem això, que el temps ens acompanyi, que no plogui. Això és a l'exterior, eh? Exacte. I, bueno, de 5 a 9 del vespre, el dia 15 dissabte a la tarda, doncs us animeu a tastar vins. Estarà bé com cada any. Sí, i a preparar ràpidament un event relacionat amb el salmó i amb els formatges i això, perquè segur que funcionaria moltíssim. La gent tot el que sigui venia a tastar i, segur, i provar. Tot el que és tastar, segur. Molt bé, anem cap a la Gravera ara, no? Cap a les Terres de Lleida. En parlem amb tu mateix d'un vi boníssim, no? Que fan allà i que té un nom supercuriós. Ho veurem ara mateix, eh? Perfecte. Doncs vinga, som-hi també.